La fira de Tochante Cosentaina de l'any 2017, la 671 edició, està a punt de tancar les portes i volem conèixer les últimes dades, les valoracions de l'alcaldessa Mireia Estepa. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també de la regidora responsable de Fira, Mariona Carbonell. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. En primer lloc, tenim ja la dada definitiva, falta evidentment el número de visitants del diumenge, estem superant amplament els 300.000 visitants. De dimecres a dissabte a la Fira de Cosentaina han vingut 343.000 persones aproximadament i ens falta saber quantes persones han vingut avui diumenge, que la fira estava de gom a gom també. 5 dies de fira. Al final encara es queda veu tant a la regidora com a l'alcaldessa, la qual cosa té mèrit. Quin és el balanç que fa l'alcaldessa d'aquesta edició de la fira? Un balanç molt, molt positiu, perquè la gent està molt contenta, els expositors han venut moltíssim i la gent del comerç local també està molt contenta perquè ha tingut un bon volum de negoci i ha fet molts contactes i aleshores això és el més positiu de la fira, juntament amb l'impacte turístic que s'emporta la gent de no només de la Fira de Tots Sants, sinó del que és el poble de Cosentaina. I després de mesos de treball en l'organització, quan arribem a aquests minuts on està a punt de tancar les portes la fira, quina és la sensació de la regidora? Bueno, pues a hores d'ara, satisfacció, perquè tot ha eixit conforme esperàvem, les condicions meteorològiques també ens han ajudat molt, com ha dit Mireia, el comerç local també ha tingut molt bones ventes, els expositors també, i a nosaltres això és el que més ens alegra després de tot un any de preparació. Un any de preparació que arranca per a la 672a edició a partir de demà mateix. Demà acabarem el desmuntatge i acabarem el pla especial de neteja, perquè demà el municipi continua tancat els carrers per tal, igual que l'any passat, de dur a terme una millor execució en el pla de neteja. I a partir d'ahir començarà a pensar en millores, canvis. El que està clar és que tant l'ampliació per la zona del País Valencià com la nova ubicació de la fira o l'espai tecnològic han sigut un encert tant per part dels propis visitants com dels propis expositors. Sí, a hores d'ara podem dir que el que has dit és cert. I sí que hem vist cosetes que moltes novetats d'aquest any han sigut la primera vegada, han resultat, però sí que tenim ja alguna millora per tal de dur-les a terme la pròxima edició del 2018. Una edició, la de 2018, on la fira tindrà aquesta declaració o aquest reconeixement com a bé d'interès cultural. Estem segures que sí i sabem que comptem amb el suport del president de Generalitat, que és importantíssim. L'Ajuntament de Cosentaina ha fet el seu treball durant tot l'any 2017 i ara li hem de passar la pilota al Consell per a que valore aquesta memòria que hem aportat nosaltres i ens concedisca ja per fi el Vic que tan merescut té la Fira de Tots Sants. Pel que fa a incidències, ha sigut una fira molt tranquil·la malgrat la grandíssima quantitat de gent que ha passat per Cosentaina aquests dies. És molt, molt tranquil·la i, a més, els petits conflictes que han hagut han sigut molt menuts i degut a que algú anava begut, però la veritat que la fira és un esdeveniment molt, molt tranquil, molt més que festes de moros i cristians ací a Cosentaina, i això també ens dona molta, molta tranquil·litat i molta alegria perquè funciona perfectament i la gent sap respectar també aquesta tradició. No sé si la regidora va poder ballar molt la nit al Firasona perquè també estava de gom a gom. No, des que soc regidora per les nits me les dedico un poc a descansar, no molt perquè no tens moltes hores, però sí que és de veres que tant la nit del divendres com la nit del dissabte el Firasona estava de gom a gom i també pues, estem contents per aquesta part i per el tema de les incidències que han sigut de caràcter menor degut a la gran afluència i la llarga fira que hem tingut aquest any. I després de 5 dies ha tingut temps la regidora de firar-se alguna cosa? Alguna cosa, però aquest any sí, no hem tingut tant de temps, perquè hem tingut també estem en el jurat de Sol a Sol, que ara farem l'entrega dels premis, i la veritat és que no he tingut molt de temps, però bueno, a l'any que ve serà. I l'alcaldessa ha pogut firar-se alguna cosa? Jo em vaig firar el segon dia, i mon pare, com és tradició, em va firar també ahir. Així que jo ja he complit les tradicions, he comprat torró als meus pares, he complit en tot ja en la fira. Mireia Estepa, alcaldessa, enhorabona, moltíssimes gràcies i molta sort per a l'organització ja de la 672a edició de la fira. Moltes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos un any més i l'any que ve ens tornarem a veure.
l'any que ve amb aquesta declaració de bé d'interès cultural, Mariona Carbonell, regidora de Fira, moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres per estar un any més acompanyant-nos i ajudar a la Fira que tingui la gran difusió que feu. Ha estat un plaer durant els 5 dies de certamen estar a la ràdio, radioalcoi.com, per tal d'informar i contar-los tots els detalls d'una fira que té molts matisos, que té molts prismes, molts punts de vista, i és el que hem volgut aportar aquests dies de faena per part de tot l'equip de Ràdio Alcoi per a contar la 671a edició de la Fira de Tots Sants. Moltíssimes gràcies.